més pel fet de vindre a cantar els ensatxos, ja et vas a poc a poc introduint en aquest ambient de l'auditori, un ambient que sembla més professional, i no sé, també sents una mica de grandesa dintre teu. Feia molt temps que no teníem tants cantaires dalt de l'escenari, des d'abans de la pandèmia. I ahir, que vam fer l'assaig general, ja hi havia una altra vegada tot l'escenari i tots els laterals del primer pis plens. Volem fer una ciutat amiga de les persones grans. I en aquest sentit, jo em voldria dirigir a tots i cadascun de vosaltres per demanar-vos una mica de complicitat, perquè sé que vosaltres participeu de la vida ciutadana. I si volem de debò construir una ciutat amiga de les persones grans, doncs de ben segur necessitem de la vostra participació. Els boleros és un repertori que ells els senten molt a prop, un altre és que els han ballat a casa, que potser se'ls escolten, se'ls posen, se'ls dediquen. Aquest any, per exemple, ha costat poc fer-los ballar. Va, deixeu-vos anar com si balléssiu a casa, i el tenien el referent molt a prop. Els boleros estan fets per cantar sol, no? I el solista es fa el fer del ritme que ell vol, no? I acompanyant el Monxó, no està escrit, clar, llavors ho has d'escriure quan canta tothom i és realment més complicat del que sembla. Que puedo irme mañana mismo de este mundo. Per mi és la meva vida, cantar. Aleshores, jo espero que per ells sigui un lloc de germanor, no? De poder compartir i d'oblidar-se per un moment, no? De les coses i de les preocupacions. Què he de dir? Si és el que més m'agrada a mi. Me fa molta il·lusió estar amb gent gran i que veus la il·lusió que hi ha, la il·lusió que els hi veus als ulls. La il·lusió que em dius pel concert és màxima.